Informació. L'oratge. I este és l'aspecte que presenta el cel del nostre municipi durant les primeres hores de la jornada d'avui divendres, un dia que vindrà marcat per el sol i també per les temperatures caloroses, especialment al centre del dia. Tal i com s'aprecia la imatge del satèl·lit Meteosat, de moment pocs núvols hi ha sobre la península Ibèrica, encara que cap al nord comencen a créixer nuvolades que aquesta vesprada donaran tronades en aquelles zones. La nostra comarca i, per tant, el nostre municipi un dia més quedarà lliure d'aquestes tronades. La previsió, per tant, per avui parlarem d'un dia dominat per el sol. Les temperatures es mantindran molt semblants als valors registrats durant el dia d'ahir. Ambient xafogós, especialment durant la nit, amb una humitat un poc elevada per a que la sensació de calor sigui una miqueta més acusada. També cal significar que els núvols baixos poden sovintejar durant les últimes hores del dia. El cap de setmana, en principi, es presenta sense grans novetats. El sol serà protagonista, tan sols alguns núvols poden aparèixer durant les primeres hores del dia, tot i que aniran dissipant en el transcurs de les hores. Les temperatures no patiran grans canvis, es mantindran amb valors calorosos típics, d'altra banda, per a aquesta època de l'any.